Era maquinera de Sabates, la millor maquinera de Torrent. I jo als 14 anys he sigut oficiala i vaig aquí en casa a treballar des que me casé. Quan me casé la màquina ja la tenia. Diu la màquina, en vaques que tenia jo faltava la màquina, perquè així és que això ha sigut la meva vida, treballar molt. Hijos ha tenido 8 y nietos 19 y 17 rebesnietos. Ficar-ho jo crec que per a tots, no només per a la família, sinó per a la gent que podem veure-les, persones com Amparo, que al final han sigut unes lluitadores i treballadores i que tenen no sols aquesta capacitat que han tingut per a viure, sinó el bon humor i la capacitat de fer família i de tindre-los a tots així al seu costat.